L'avatar d'avui el dediquem a Twenty, la xarxa social virtual dirigida a la població jove espanyola. A Andorra també n'hi ha alguns que l'utilitzen. Un d'ells és l'Albert Roig. Ens expliques per què utilitzes Twenty? Bàsicament per poder compartir música, imatges, enllaços amb l'altra gent i sobretot poder conèixer gent i compartir una relació amb algú a distància, és a dir, que si coneixes gent que està a Madrid o que està a València, poder seguir en contacte amb ells sense tindre que utilitzar sigui el telèfon o altres mitjans que et surten més cars. Què és el que t'agrada més d'aquesta xarxa? A diferència d'altres xarxes socials, la velocitat de càrrega de la música que té. Que a la que vols publicar i penjar siguin diferents cançons a la vegada, en un moment ho tens fet. I amb altres potser li costa bastantment perquè potser no està pensat més per això que per altra cosa. Per què aconsellaries Twenty als teus amics? Per poder compartir música amb els demés usuaris que tinc connectats o agregats a la meva web i sobretot per poder conèixer música nova de DJs siguin tant d'Espanya o siguin de fora d'Espanya. Ens aconsellaries a nosaltres algú a Twenty? Jo us puc aconsellar Candy Coast perquè el tipus de música que ella punxa és música molt bona, forma part d'un grup d'un col·lectiu de DJs d'Espanya que són uns quants i bastant bons i realment, no sé, poder conèixer gent nova i conèixer música nova també.